Bon vespre també, nova decepció i darrere, en aquest cas, del Mallorca, que ha posat punt final una temporada per oblidar amb una nova derrota, la tercera consecutiva contra el Mirandés. L'equip del Nano Soler ha caigut per 2-0, un resultat que el deixa 16 a la classificació i, atenció, en 3 punts manco que l'any passat. Aquest era el primer gol del partit. Ha estat en el minut 7. Pedro Martín s'avança la defensa vermella i engalta la pilota davant la porteria de Rubén Miño. El domini del Mirandés s'ha mantingut durant tot el partit, encara que la sentència ha arribat ja en el temps de descompte, amb el 2-0 també obra de Pedro Martín. Passada de mig camp, Jo Víctor cau quan intenta robar la pilota i el davanter no perdona. El Mallorca, per tant, tanca el curs a 4 punts de la zona de descens.